Avui tenen l'oportunitat única de veure Olot el curtmetratge El Corredor, de José Luis Montesinos i Jacques Blesa, guanyador del Premi Gaudí 2014 al millor curtmetratge. Altrart, l'associació d'artteràpia Olot, conjuntament amb la Fundació PIMEC Acció Social, organitzen la projecció a un quart de nou del vespre a la sala d'actes de l'Orfeo Popular Olotí. A continuació s'ha previst un col·loqui obert entre tots els assistents amb els promotors del curtmetratge. El curt parla de l'atur i les segones oportunitats i explica la història d'un empresari que tanca una empresa acomiada, 300 treballadors, i el primer dia que surt a córrer topa amb un dels que va deixar sense feina. Recordin, la projecció és avui a un quart de nou del vespre a l'Orfeo Popular Olotí. Assegurado y cotizas.